Presentem conjuntament aquesta moció amb Ciutadans arran de peticions ciutadanes que ens han fet arribar. És una moció molt senzilla, però molt important per poder garantir la igualtat de drets en l'àmbit esportiu a les persones amb discapacitat i o diversitat funcional. A Cornellà es realitzen diverses curses, la majoria organitzades per entitats de la ciutat. En alguna d'aquestes curses, un petit tram, normalment la sortida, la realitzen persones amb discapacitats i o diversitat funcional, però no existeix cap cursa adaptada o amb una categoria adaptada. Alhora, són pocs els clubs i entitats esportives de la ciutat que disposen d'activitats o categories pròpies que garanteixin i assegurin la integració de persones amb discapacitat o diversitat funcional i en les seves activitats esportives. Partint de la premissa que són les administracions les que han de garantir en primera instància la igualtat d'oportunitats, no discriminació i accessibilitat universal de les persones amb discapacitat i o diversitat funcional, en aquesta moció traslladem la petició de promoure i garantir que aquestes persones puguin realitzar esport a la ciutat, treballant conjuntament amb les entitats i clubs de la ciutat. Per tot això demanem, en primer lloc, que s'estudiï la millor fórmula per facilitar i visibilitzar l'activitat esportiva en les persones amb discapacitat i o diversitat funcional, creant una categoria adaptada en totes o en alguna de les curses que s'organitzen, comptant amb la col·laboració de les entitats que hi participen. En segon lloc, instar els clubs i entitats esportives de la ciutat a garantir i assegurar la integració de persones amb discapacitat i o diversitat funcional en les seves activitats esportives, en la mesura de les seves possibilitats, treballant conjuntament amb les associacions, entitats i famílies que treballen amb persones amb discapacitat i o diversitat funcional per garantir la plena inclusió de l'activitat, barreres físiques i mentals. Fomentar en activitat física adaptada, accessibilitat i disseny per tots i les professionals i tècnics implicats en el desenvolupament de l'esport inclusiu que sigui competència de l'Ajuntament i exigir aquesta formació quan es realitzi una contractació externa del servei, crear canals d'informació, animació i sensibilització per donar a conèixer a la població en general i l'esport inclusiu amb diferents actes i campanyes, subvencionar els clubs i entitats esportives que disposin de projectes concrets per l'esport a través de la inclusió, adequar les instal·lacions esportives que no estiguin adaptades per les persones amb discapacitat i o diversitat funcional i, per últim, traslladar els acords. Gràcies. Sí, gràcies. En primer lloc, agrair els comentaris i posicionaments dels grups. I respecte a les esmenes de comuns, entenem que la modificació del primer punt dels acords vol facilitar que la visibilització de l'activitat esportiva en persones amb discapacitat i o diversitat funcional no sigui només en una cursa i que sigui en qualsevol àmbit, i hi estaríem d'acord, l'important és que es realitzi. La modificació del cinquè acord millora la possibilitat d'executar les subvencions en aquest sentit i el nou setè punt dels acords que proposen demana a la Generalitat el desenvolupament de la proposició de llei de l'esport i activitat física a Catalunya i que també compartim. Per tot això incorporarem les esmenes que ens plantegen.